La Carla és de les poques noies que fan el grau de mecanització. La setmana vinent començaran les pràctiques en una empresa a Alemanya. És molt més pràctic i li veig més profit a l'hora de que no estàs tot el dia estudiant a classe, sinó que puc anar a l'empresa i començar a veure què és el món laboral, començar a treballar. Tant ella com el Marçal van començar batxillerat, però es van acabar decidint per l'FP Dual per l'experiència pràctica que oferia aquesta formació. Les més hores dins d'una empresa, a l'àmbit laboral, i això pot donar un avantatge a l'hora de quan entres dins d'una empresa de nou. Les 900 hores que es fan en l'FP Dual són un plus a l'hora de buscar feina. Les empreses el que volen és aquest talent jove que incorporar dintre de l'empresa. A nivell de desenvolupament tant maduratiu com personal com tècnic, doncs és una oportunitat, és una experiència que els promociona molt dintre del món laboral. Més del 20% de graus en formació professional a Catalunya ja es fan en la modalitat dual, el percentatge més elevat de tot Espanya. De cara al curs vinent es vol arribar als 14.000 alumnes, 3.000 més que l'oferta actual.